Em molestaria més que sortís al carrer amb la pota arranca i que a la primera cantonada el detingués la policia. Els nostres amics turcs no en poden menjar. Anirem a Turquia, al Vietnam, a la República Txeca. Visitarem els llocs d'on van venir tots. Ha arribat l'oportunitat que feia temps que esperava i me n'hi vaig. Però necessito l'arma. Les flors i jo t'ho agraïm, però em sembla que no cal que portis aigua. Aviat començarà a ploure i en veuran tanta com vulguin. Ah, les meves flors us volen cobrir de quitrà i jugar a tenis damunt vostre. S'acosta una tempesta i em sembla que serà de les bones. Això no s'acaba de saber mai, però. Fa vent. Ben segur que heu patit molt pel meu error. Perdona'm, tu també, Zenda. Kellyan, què et sembla construir la vostra casa nova en aquella riba? De res. Saps que aquest lloc és preciós. De veres que t'envejo, Kellyan. Per cert, filla, jo me n'haig d'anar. M'està esperant tot un munt de feina. Bé, pare. Vés amb molt de compte quan tornis. Au, no siguis tan exigent, home. Tan sols és una pel·lícula, no cal que ho facis tot perfecte. Au, anem per feina. Jo ja fa molts anys que em dedico al món del cinema i no havia vist mai cap debutant tan rondinaire com tu. El que has de fer és treballar més i callar. Però que encara no ho entens. T'he dit que només és una pel·lícula. Continueu així, que quan fem el muntatge ja retallarem. Ens haurà de disculpar, però em sembla que aquest llibre era per nosaltres. Estem disposats a oferir-li el doble del que vostè n'ha pagat. Que sigui ella o un altre tant me fa. Ara té el microfilm. Han aconseguit fugir. Si no els tornem a trobar aviat, no valdrà ni 5 al teu cap. Sí, és imprescindible que hi parlem. És important per ella. On viu, digues? Quina sorpresa més meravellosa, l'Anna. Tots estaven molt preocupats per tu. Ets un ximplet. Això no és de ningú del nostre poble. L'Horus i la seva colla crien porcs i altres animals a l'altra banda de muntanya. No sé pas com ho arreglarem. No sabem exactament per què han vingut a la nostra illa, però no tenim temps per perdre. I ara el petit Yuri ballarà per nosaltres per un copec o 2 o pel que bonament pugui. D'on vens tu, Digues, perquè ets molt jove per estar sol i això no va gaire bé. Tothom necessita algú. Jo tinc el Yuri i en Yuri em té a mi. Però i tu? Tu aquí tens, Els nens ja no hi riuran. Per qui tocaré el violí ara? En Gorin no és res sense en Yuri. És una ocasió excel·lent perquè els teus pares aprofitin per fer un bon viatge a l'estranger, home. Vull que t'encarreguis de l'elaboració de l'esborrany de la presentació. Ja saps que tinc moltes expectatives pel teu futur. Vull dir que les teves aspiracions no et serviran de res. Fes-te la idea que la carrera que aspiraves s'ha acabat. És un afectuós regal dels ciutadans. Us venen de gust, uns caramels? Basant-se en l'experiència dels Mark I al 4, el meu equip ha produït el Mark V amb les característiques que els acabo de descriure. Ho heu intentat, però si voleu continuar treballant a l'hospital, deixeu-lo on està i torneu cap a casa. Ja m'imagino quins camps són aquests. Fas veure que treballes pel bé de la humanitat, però en realitat ets un incitador de la guerra. Reconec que el projecte ha tingut certs problemes, però es poden resoldre perquè, en teoria, la màquina funciona bé.